No pot ser que no hi hagi excepcions. N'hi deu haver alguna. Que et dic que no, en aquest cas no n'hi ha cap. Així les paraules esdrúixoles s'accentuen totes? Totes. Fem la prova, digue'n una. Ràpida. Doncs ràpida. Les paraules esdrúixoles són les que tenen la vocal més forta en la tercera síl·laba començant pel final. 1, 2, 3. Ràpida. Ràpida. Ja ho veig. No fallaràs mai. Sempre que trobis una paraula esdrúixola, l'has d'accentuar. Però el problema és saber si una paraula és esdrúixola o no. Bé, de vegades sí. De vegades pot passar que trobis dues vocals juntes que no fan diftong. I, per tant, van a síl·labes diferents, no? Exacte. És el que tenim a línia, on la I i la A del final no fan diftong. Això vol dir que si separo bé les síl·labes, sempre escriuré bé les esdrúixoles. Sí. Ai, mira que m'agrades, Si és que ets una màquina. I tu un cràpula. I tu una tòtila. I tu ets un... pervertit. Clara, t'has equivocat, que pervertit no és esdrúixola. Les paraules esdrúixoles tenen la vocal tònica a l'antepenúltima síl·laba i s'accentuen totes.